El Districte Digital d'Alacant ha acollit la presentació de l'Estratègia d'Intel·ligència Artificial de la Comunitat. El president de la Generalitat, Ximo Puig, i la consellera d'Innovació, Carolina Pasqual, han desglossat els propòsits d'aquest pla, que pretén transformar el model productiu actual cap a una millora de la competitivitat y la eficiencia. Sin duda, la revolución que ahora vivimos nos abre una gran oportunidad, la de un cambio que vaya mucho más allá, que signifique de verdad la capacidad de asentar un nuevo modelo con transformaciones sociales y económicas que mejoren la calidad de vida de la ciudadanía, y ese precisamente es el objetivo. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha mantingut un col·loqui amb la doctora en telecomunicacions Núria Oliver, on ha detallat que aquest projecte seguirà en la seva implantació ètica els principis de competitivitat, sostenibilitat i inclusió. El cap del Consell ha anunciat la creació d'una llei valenciana de desenvolupament de la societat digital on la intel·ligència artificial tindrà un paper rellevant. Una ley valenciana para la sociedad digital en la que la inteligencia artificial tiene un papel fundamental, y esto nos va a permitir generar un marco que vaya propiciando esa capilarización de la inteligencia artificial en todo el tejido económico y también el tejido social. L'estratègia d'intel·ligència artificial aborda els grans reptes que afronta la humanitat, com el canvi climàtic o la recerca d'un nou model productiu. Per tal d'avançar en aquesta matèria, la Generalitat aposta per la innovació i la formació com a instrument que ajuda a superar l'escletxa digital, una acció necessària en un món tan competitiu com l'actual.